8 gegants i 2 gegantons. Porten un vestit molt llarg. Els gegants del batxiller. El vestit de los gegants tiene un foradet per espiar los senyors que estan a dins. El faraó és més alt. La Violanda és la més baixeta. Sota la baixa amb això. Maig. Maraco. Toca la gralla. Fan un ball. Els primers gegants l'han fet artetat. Els gegants tenen aquest any. M'aixeco al dematí, no em puc entretenir. No trobo la sabata, no trobo la sabata. Miro sota el llit, tot fent el despistat. Veig un petit